Aquesta xerrada porta per títol Difusió en aplicacions que preserven àrea i serà a càrrec del polifacètic xerraire i organitzador Narcís Miguel. Com vulguis. Se'm sent? Bé, les aplicacions que preserven àrea són els models més senzills, no trivials, que es poden trobar de dinàmica conservativa. Típicament els trobem, com per exemple veiem aquí en el model de non-Hales, que el tenim aquí escrit, com a superfícies de Poincaré de sistemes de dos vols de llibertat hamiltonians, fixant un nivell d'energia, o en aquí com es, per exemple, un pèndol forçat periòdicament, com es pendia secció de Poincaré per obtenir una aplicació que preserva àrea. Llavors, típicament, el que es coneix molt bé de les aplicacions que preserva àrea és la seva estructura local. El que s'observa normalment, aquesta és l'aplicació de non, amb aquesta forma d'aquí, no és la típica, però en la típica es fixa la D igual a 1. Tenim un punt estable i al voltant hi ha òrbites quasi periòdiques, són les corbes invariants, on la dinàmica és essencialment una rotació rígida. També hi trobem cadenes d'illes, estable i inestable, que estan col·locades com una dintre de l'altra, de manera que les inestables tenen varietats invariants que abracen a les illes. I tenen el mateix nombre de rotació, el mateix ràtio de rotació. Llavors també s'observa tota una zona caòtica al voltant i tota aquesta estructura es repeteix sempre al voltant de cada illa. Llavors, disculpeu, la qüestió és quina és la dinàmica a la zona caòtica. Llavors, si nosaltres agafem i traiem tota aquesta estructura i només ens quedem amb la zona caòtica, el que típicament es creu és que la dinàmica és com un procés difusiu que simplement no li importa la resta. Ara bé, prenem per exemple l'aplicació estàndard, que és aquesta d'aquí, és ben coneguda, que la va introduir Chirikov a finals dels anys 70, i és ben sabut que una mica abans de KC, d'aquesta K crítica igual a 1, totes les corbes invariants desapareixen. De manera que si prenem una K que sigui una mica més gran que 1 i prenem un punt aquí, que és aquest d'aquí, el que esperem és que l'òrbita d'aquest punt m'empleni tota la zona caòtica. El que passa és que observem que al cap de més d'1 milió d'iterats, primer de tot, tots els iterats ens han quedat en una petita banda i a més hi ha zones en què sembla que es quedi enganxat dintre d'una òrbita periòdica. El problema aquí és que ens hem deixat un objecte molt important, que són els conjunts d'Aubry-Mather. Aquest tipus de conjunts són, a mesura que es va pertorbant una aplicació, les corbes invariants que tenen rotació rígida i racional no desapareixen, sinó que es mantenen, però tenen una estructura cantoriana i al principi de tot tenen uns forats molt petits. Llavors, per l'aplicació estàndard, he agafat l'última corba invariant i aquí tenim una aproximació amb una òrbita periòdica de període 2500 en què es veu que a mesura que augmenta el paràmetre de pertorbació, que és la distància integrable en aquest cas, els forats es van fent més grans. Però al principi el que espero és que sigui molt difícil. Llavors, el problema és com modelar això. Se sap que molt a prop de crític la teoria de renormalització de McKay funciona. I a més hi ha models com tipus cadena de Markov deguts a McKay, Mies i Percival, de mitjans dels 80. Llavors, el que necessitem per tal d'estudiar aquest problema són models simples, molt fàcils de calcular, en què podem fer un estudi efectiu de quan triguen les òrbites a travessar un conjunt d'Aubry-Mather, quina és la variació d'aquest respecte de paràmetres i al final de tot, si es pot, que és bastant difícil, intentar modelar la dinàmica com un procés difusiu, que no és isotròpic i homogeni, sinó que és terriblement heterogeni i anisotròpic. I això és tot. Moltes gràcies.